De ser aprenent a ser operari, de ser l'amo a ser un peó, de ser el net a ser-ne l'avi, de ser qui és a ser qui soc. Les hi ha vist totes a la vida, però el que compta al capdavall és que ell encara pot somriure quan es veu en el mirall. El meu heroi particular no té pas ales ni sap volar. Ell no camina per la paret ni surt disparat com un coet. No és pas l'estrella de cap firmament, només és un home normal i corrent, i és el meu heroi. Des de molt petit, quan m'abraçava i em ficava al llit.